Un estil de vida més sostenible en el present ens permetrà garantir un major benestar per a les futures generacions. El que fem amb els residus que generem ara ens ajudarà a aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. Els ODS 11 i 12 es relacionen directament amb la correcta gestió dels residus. I, a més, tots els ODS que tenen a veure amb la reducció de la contaminació dels ecosistemes terrestres i marins, la qualitat de les aigües i la reducció de la despesa energètica, com els ODS 6, 7, 13, 14 i 15. Quan reciclem i ajudem al fet que els residus no acaben on no deuen, també estem lluitant per la nostra salut i per la dels altres. I el tractament dels residus suposa una gran quantitat de llocs de treball. A més, educar en sostenibilitat i recordar a la ciutadania la importància del reciclatge ens acosta a l'ODS 4. Ens sobren els motius. Aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible és un gran repte. I tot gran repte està compost per xicotetes accions.